Sabies que a Andorra, un dels països més petits d'Europa, la crisi de l'habitatge està arribant a un punt tan crític que alguns ja la comparen amb moments històrics com el 1993, quan es va aprovar la Constitució? Avui parlem d'un tema que està sacsejant el Principat i que podria tenir implicacions molt més grans del que sembla. És un tema que no només afecta Andorra, sinó que també reflecteix problemes globals. Però el que està passant allà és particularment interessant, sobretot amb la visita d'Emmanuel Macron, un dels coprínceps del país. El Sindicat d'Habitatge ha aprofitat aquesta ocasió per fer sentir la seva veu d'una manera molt directa. Sí, han enviat una carta als representants dels coprínceps i el que diuen és contundent. Denuncien que la crisi de l'habitatge està afectant la dignitat humana i la capacitat de les persones per viure al seu propi país. És una acusació molt forta, però també molt significativa. I el que em sembla interessant és com han decidit actuar en un moment tan simbòlic. Aquesta visita de Macron no és només una visita protocolària. És una oportunitat per posar el focus en un problema que, segons ells, el govern no està abordant adequadament. Exacte. El sindicat diu que han intentat ser proactius, treballant amb el govern i proposant solucions, però ara acusen el govern de no escoltar les seves demandes legítimes i d'impulsar una llei que, segons ells, empitjorarà la situació. Aquesta llei de desintervenció dels lloguers és el punt clau de la seva crítica. Diuen que no només no resol el problema, sinó que podria portar a un augment dels preus, més inestabilitat i fins i tot noves formes d'expulsió residencial. Això és molt greu. I aquí és on entra la seva reflexió sobre la democràcia. Diuen que en una democràcia madura, moments com aquest haurien de servir per donar veu a la societat, no només per escenificar el poder institucional. És una crítica que va més enllà d'Andorra. També han assenyalat una contradicció interessant amb els horaris laborals. Per exemple, en dies com l'1 de maig, molts treballadors han de seguir treballant, però ara, per aquesta visita, s'han decretat 2 hores de tancament obligat. Això ho veuen com una manipulació dels drets civils. És com si diguessin que els drets civils no haurien de ser una eina al servei del poder, sinó una protecció per a la ciutadania. I aquesta crítica no és només cap al govern andorrà, sinó cap a una manera de fer política que es pot veure en molts altres llocs. I no només això, també denuncien que abans fins i tot de poder expressar-se ja s'està intentant desacreditar el seu moviment. Això, segons ells, només confirma que la seva acció és rellevant i que estan tocant un punt molt sensible. És com si diguessin, si ens esteu intentant silenciar, és perquè el que diem és important. I això em fa pensar en com sovint els moviments socials són vistos com una amenaça, quan en realitat són una oportunitat per escoltar i millorar. També és interessant com han fet una crida a la ciutadania. Volen que aquesta sigui una acció seriosa, un advertiment que arribi als caps d'estat. Però deixen clar que no volen trencar la pau social, sinó garantir un habitatge digne, estable i assequible. Però també avisen que si el govern continua ignorant el missatge del poble, la tensió pot augmentar fins a nivells que no es veuen a Andorra des del 1993. Això és una declaració molt potent. És molt significatiu. El 1993 va ser un any crucial per Andorra, amb l'aprovació de la Constitució. Si estan fent aquesta comparació, és perquè veuen la situació actual com un moment igualment crític. I no sembla que estiguin disposats a cedir. En el comunicat de premsa que acompanya les cartes, afirmen que han tocat un punt molt sensible per al govern. Això els dona la determinació de continuar pressionant, perquè consideren que aquesta estratègia ha funcionat en el passat. Però també deixen clar que el conflicte no és un caprici. No estan buscant problemes per gust, sinó que estan reaccionant a una situació que consideren injusta. I aquí és on fan una reflexió molt potent. El responsable del conflicte no és qui el denuncia, sinó qui el genera i després pretén que ningú no el qüestioni. Això és una declaració molt contundent, i el missatge final és clar. Si el govern segueix ignorant el malestar social i no atén les demandes urgents, la pressió popular continuarà augmentant. No sembla que això s'hagi de resoldre fàcilment. No, però també és un recordatori de com els moviments socials poden ser una força poderosa per al canvi. Quan la gent s'uneix per una causa justa, pot aconseguir resultats significatius. Tot i que, com sempre, el camí no és fàcil. I també ens fa pensar en com tractem els problemes socials en general. Escoltem prou? Donem prou espai a la ciutadania per expressar-se? O només reaccionem quan la situació arriba a un punt crític? Són preguntes importants, i crec que el que està passant a Andorra pot ser un exemple, un avís per a altres llocs.
Quan parlem d'habitatge, no estem parlant només de parets i sostres. Estem parlant de vides, de comunitats, de dignitat. Totalment d'acord. I amb això crec que podem tancar aquesta reflexió. Però, sens dubte, aquest és un tema que continuarà donant molt a parlar.